he llegit centenars de ressenyes d'herramientes elèctriques perquè tu no hagis de fer-ho. Aquí tens el rànquing complet. En la posició número 5 tenim DeWalt DCD703L2T a 278 euros amb 69 cèntims. Amb una valoració de 4 d'abril sobre 5 i 17 compradors a Amazon, és una opció molt valorada. Den Argentina la toc vara pat 12 volts manfunka Ladda, starcar antilles holandeses Jackrut Store Plus, metall alternatiu Revolution Power Mumponet. Aquest en reemplaçament de la petita maquita 18 volts, qui arrendolar mau bout d'un antilles holandeses, TER. Ideal per a qui busca bona qualitat sense gastar de més. Per això ocupa la posició 5 d'aquest rànquing. Però espera, que el pròxim és encara millor. Anem amb la posició número 4. En la posició número 4 tenim DC 5 volts a 13 euros amb 18 cèntims. Amb una valoració de 3 de juny sobre 5 i 122 compradors a Amazon, és una opció molt valorada. Aunque es muy buen le doy una estrella, porque el cable no es muy duradero es una pasada. He grabado sobre madera Y, va súper bien. Ligera, rápida Y con fuerza. Lo próximo la provaré en resina EPO. Ideal per a qui busca bona qualitat sense gastar de més. Per això ocupa la posició 4 d'aquest rànquing. Però espera, que el pròxim és encara millor. Anem amb la posició número 3. En la posició número 3 tenim Gisam Llava, a 89 euros amb 99 cèntims. Amb una valoració de 4 de gener sobre 5 i 135 compradors a Amazon, és una opció molt valorada. Muy potente está, no hay tuerca o tornillos que no suelta muy satisfacu funciona a la perfecció Y, saber robusta. Recomendable. Ideal per a qui busca bona qualitat sense gastar de més. Per això ocupa la posició 3 d'aquest rànquing. Però espera, que el pròxim és encara millor. Anem amb la posició número 2. En la posició número 2 tenim Katsu Crimpadora, a 35 euros amb 55 cèntims. Amb una valoració de 4,0 sobre 5 i 563 compradors a Amazon, és una opció molt valorada. Compré el modelo de 16 a 300 mm² Y, solo lo he probado con conecturas de 16 mm², además muy pocas veces, de modo que no me parece de buena calidad. Aunque a Shinurris no hace mal al trabajo, por el precio que tiene no se puede pedir mucho más. Ideal per a qui busca bona qualitat sense gastar de més. Per això ocupa la posició 2 d'aquest rànquing. Però espera, que el pròxim és encara millor. Anem amb la posició número 1. En la posició número 1 tenim Tanu Multiherramienta a 37 euros amb 99 cèntims. Amb una valoració de 4 de febrer sobre 5 i 431 compradors a Amazon, és una opció molt valorada. Muy buen producto. Va de maravilla y no hace mucho ruido, está pensado para trabajos muy básicos. Aunque la verdad es que se gana bastante tiempo que haciéndolo a mano. O a gem. Ideal per a qui busca bona qualitat sense gastar de més. Per això ocupa la posició 1 d'aquest rànquing. Això és tot per al nostre top 5 d'herramientes elèctriques. Tots els enllaços els tens a la descripció. Si t'ha anat bé, subscriu-te per a més comparatives com aquesta.